Hola a tothom i benvinguts a Fins als Pistons, on us portarem els resums del Dakar Clàssic 2025. Segona etapa marató en aquest Dakar Clàssic que està sent realment dur per als nostres competidors i que ha posat al límit la resistència dels vehicles. Escoltem els nostres companys a veure com els ha anat aquesta etapa marató. Hola, amics de Fins als Pistons. Bona tarda. Bona nit aquí. Bona nit ja, sí. Etapa 5. Etapa 5. Conclosa, un dia més, un dia menys, d'aquest Rally Dakar 2025. Estem aquí avui els tres, hem fet un mix. Avui ens hem reunit per contar-vos com ha estat l'etapa marató, que hi vam tenir la primera part i avui hem tingut la segona. Bueno, la primera va anar molt bé, vam guanyar l'etapa, vam retallar 4 punts al primer i la d'avui... Hem guanyat però hem empatat amb el primer, per sí. tant... Ha anat molt bé també perquè hem guanyat, però no he pogut retallar res, no? Com us ha anat, Sandra? Són uns campions. A nosaltres ens ha anat bastant bé. La navegació hem pinxat un parell de punts, però s'ha regulat bé. Us han guanyat un tram. Ens ha guanyat un tram, sí. Us han guanyat un tram. L'últim, Ja no li podem explicar res més, perquè d'aquí 2 dies ens passa per sobre. A mi em va dir, ja em diràs els teus trucs, i dic, Avui de nit has dormit de vora jo crec que alguna cosa s'ha passat. No vols dir que no li has canviat l'aparato? Que el Blunic l'hauràs canviat. De fet, hem dormit a Jaimas, que com sabeu són com unes tendes que van al desert, hem dormit al terra, tots junts, com una comunitat, Sí. tots els catalans allà. Hem dormit com Jo m'he constipat, potser un noteu a la veu, però bueno, estem molt contents, ara potser anem a fer un bon sopar per celebrar que portem la meitat del Dakar, que Déu-n'hi-do, que jo crec que és un sopar merescut. Sí, que estan bé, que els cotxes estan bé i que podem continuar. Sí, que és molt important. Ara els mecànics tenen una feina important perquè està sent molt dur, molt dur. Molts canvis de mitja, molta pedra, molta sorra, tot, i ho està fent més complicat, més que l'any passat, no? Ara, ja... Jo crec que aquest any, tant a nivell mecànic com a nivell físic i mental, tant pel cotxe com per l'equip, està sent molt dur, perquè és molt llarg, terrenys molt pedregosos, moltes dificultats. Jo crec que mostra d'això és la quantitat d'abandonaments que hi ha hagut. I Sí, volcades. volcades. Ahir van haver-hi 4 volcades, no? 3. 3 volcades. Tu, per ser a l'última especial d'avui, no et dormies? No, perquè nosaltres duim mitges més ràpides. Pues jo m'anava dormint, ja no aguantava més, portant la mitja, li estava dient, parla'm, perquè ja no puc més, però no em diguis mitges, parla'm. Comencen a notar Els les hores, cansancis. I posa música. Menys mal que avui fèiem el descans i per demà descansar i a Sillent ja està a tope, no? Sí. I tu recuperat el constipat, que tens que... Jo em tenir començaré a fotre vegades pastilles. Bueno, doncs, Bueno. salut, I benzina. Exacte, besos a tots. adeu! Ciao. Adéu. Gent dels Pistons, què tal? Com esteu? Doncs mira, ja estem aquí. Hem arribat a l'assistència després de 2 dies molt bèsties. Tant ahir etapa marató com avui han sigut 2 dies durs, molts quilòmetres. El cotxe ja porta més de 4.000 quilòmetres, penso, tota aquesta setmana. Hem arribat, ahir va anar força bé. Vam tenir un problema amb el test de dunes, portàvem un motor molt fluixet i no vam tindre que donar mitja volta per no fer les dunes i bueno, estem una mica penalitzats per aquest sentit, no? Però els trams de regularitat molt bé, avui també han anat molt bé els trams. El primer de navegació, d'una hora, quasi 2 hores de navegació, només han fet 20 punts. Han validat tots els waypoints, menys un del final, però molt content de com ha anat avui, hem fet bona regularitat. I a veure, ara toca repassar el cotxe de l'etapa de descans. Tenim un petit problema al canvi, venim cap aquí, ho hem notat. Aviam si podem preparar i endavant. Vale? Que tingueu, us vagi molt bé tot. Gas! Hola a todos, buenas noches. Ya estamos en Jail, por fin se ha acabado la etapa maratón que empezó ayer. Fuimos de Algenaquilla a Lula. La etapa fue súper dura, fue muy complicada, muy rota, pero bueno, al final llegamos bien a campamento. Cuando llegamos, Albert se dio cuenta de que habíamos roto un tornillo de amortiguador, pero teníamos recambio, así que lo cambiamos allí, fenomenal. Bueno, lo cambió él. Nos pusieron un catering pequeñito y montaron unas jaimas donde dormimos y la verdad que se estuvo súper bien, no, porque hacía muchísimo frío. Sin las jaimas yo creo que nos hubiéramos muerto congelados, así que fenomenal. Por la mañana salimos a dirección Jail y
La etapa súper rota, mucha zona volcánica, la verdad que estuvo complicada, y la navegación de hoy fue loquísima, pero bueno, en general el resto bien. Llegamos aquí ya de noche, pero bueno, ya estamos aquí, mañana es día de descanso y muy contentos porque por fin un día sin casco y sin mono y sin salir y sin nada y sin levantarse a las 5 de la mañana. Así que nada, un beso a todos. Bona tarda, amics de Fins als Pistons. Aquí estem. Hem hagut d'arrossegar aquest cotxe, però us explico. A la navegació, just quan havíem de sortir, han arribat els companys de l'altre camió amb una roda punxada i hem estat una hora de rellotge per treure el pneumàtic. Una hora. Han acabat amb un camió fent contrapès, amb un altre estirant com una grua. Al final amb oli hem rajat el pneumàtic, l'hem fet de tot i finalment l'hem tret, però hem estat una hora. Hem començat la navegació bé, el company del camió s'ha enganxat, els hem tret, ens hem perdut. Finalment, quan hem trobat el punt, el waypoint, l'altre camió s'ha tornat a quedar enganxat, l'hem tret. Quan hem acabat la navegació, que anàvem a buscar la regularitat, ens hem trobat aquest cotxe enganxat, l'hem tret, els companys han tirat, nosaltres hem tirat l'hem deixat que tirés i hem anat a darrere el cotxe blau i llavors el blau, quan ens hem donat compte, ha parat i amb les dues rodes punxades, els amortiguadors trencats i l'hem estat arrossegant tot el tram fins al final, que ja hem sortit de carretera, l'hem portat arrossegant i aquí estem en una gasolinera canviant pneumàtics i anirem cap al campament. Per tant, avui només dia d'assistència, sabíem que veníem a fer cursa, però també veníem a fer assistència i avui ens ha tocat només fer assistència. Per tant, avui hem treballat. Va, un petó i fins demà passat. Primera posició per Carlos Santaolalla i Jan Rosa en aquesta etapa, que els ajuda a remuntar, però no suficient per encara poder aconseguir aquesta primera posició a la general. Excel·lents resultats també per tota la resta de companys, que han aconseguit poder retallar moltes posicions on estaven abans respectivament. El dia de demà, etapa de descans pels nostres dakarians, que hauran de descansar per agafar forces per afrontar l'altra meitat del Dakar. Recordeu de seguir-nos a Fins als Pistons a Instagram per estar alerta a totes les novetats del Dakar. Ens veiem al pròxim resum.